Els militars ja treballen de rastrejadors. 100 efectius de l'exèrcit, de terra, aire i l'armada s'han incorporat per fer seguiment als 7.400 casos positius i contactes estrets que hi ha a les illes. Els varen elegir per la seva empatia i coneixement d'idiomes. A més, han rebut formació específica. Estamos trabajando como uno más de los empleados de la dirección y nos sentimos extraordinariamente bien, bien acogidos, y creo que nuestro trabajo también está siendo valorado y dirigido por parte de la dirección técnica que está llevando Salud, que verdaderamente es como tiene que ser. No hi ha data de finalització a la participació dels militars en l'equip de rastrejadors. Amb aquests efectius sumen 350 les persones que telefonen cada 48 hores els casos que estan en seguiment. Cada dia n'hi ha 200 nous. Amb aquesta ajuda de l'exèrcit estem molt per damunt del que recomana l'OMS en quant a rastrejadors, i això els experts diuen que és molt positiu perquè ens permet detectar tots els possibles contactes asimptomàtics, que a diferència des més d'abril i maig, ara cercam molt els asimptomàtics per intentar frenar la transmissió. 32 militars treballen en cada un dels torns, matí, cap vespre i cap de setmana. Han rebut la telefonada de la ministra de Defensa per interessar-se per la seva feina.